meva sort. Només anar endavant amb ganes de tot. Tenim el món a baix, tenim la sang al cap. Som parts de l'univers, fem l'última i marxem. Donem la volta al llit, parem-nos de la nit, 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 nit. Fins que surti el sol. Sense sal. A mig camí entre Crystal Fighters i Doctor Prats, i veïns d'aquests segons, Sense sal marca estil propi, innovador i carregat de festa. A la Wikipedia diu que tenen 5 discs, i bla, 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 bla. Tot això ja ho sabem, i ara volem saber molt més. Bona tarda, Sense sal, benvinguts a l'espectador. Primer us farem unes quantes preguntes que hem preparat per vosaltres, i tot seguit passarem a fer alguna de les preguntes que ens han enviat els espectadors per vosaltres. Vale. La primera pregunta és... amb quines tres paraules podríeu definir Sense sal? Diem una cada un. Vale. Vinga, va. Jo dic truc. Jo dic amics. Jo... família. Molt bé. Truc, amics, família. Fantàstic. Què faríeu si no fóssiu músics? Bueno, és que som altres coses, també. Sí. Sempre a vegades és una resposta que es busca, eh? De dir... Clar. Clar. Jo en el meu cas sóc fotògrafa i em dedico a la comunicació i m'agrada molt, o sigui que... No sé, si no hagués triat la música com a via d'escapament, que és el que tinc ara, no sé, potser estaria, no sé, m'agrada molt el bàsquet, potser jugaria a bàsquet. I he estudiat teatre i, bueno, també estic ara fent de profe de música i combino això, teatre i música. I què hauries fet si no... Ai, si no hagués fet d'això? Crec que era superfan de House i hagués fet de neurocirurgiana. De la música? Ah. Estaries ballant a Ibiza. Sí, estaria ballant a Ibiza. Pues jo no sé, a mi m'agrada molt la il·lustració infantil, m'agradaria molt saber dibuixar i tal, i aquest món. Home, dibuixes molt bé. Sí, però una miqueta... Hauria de ser gran d'èxit. Aquí ho deixem. Sí. I seguint amb supòsits, què us enduríeu a una illa deserta? Jo els amics i la família. Vull dir, si te'n vas a estar ja tan sol que necessitaries, poso... En una maleta. O el truc. El truc és un gosset. Sí, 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 una gota sense sal. Que complicat, és que amb això ja ho tens molt... No jo com sé. Que és així hipotètic, doncs m'agradaria una hipotètica porta del Doraemon. Ei, per poder no hi tornar. Ostres, sí. Està molt bé. Està molt bé, està molt bé. Doncs jo la butxaca, directament. La butxaca. Tenir la porta i tota la resta de invents màgics. Jo tinc tot dins la butxaca. Ja treu el Doraemon ja directament. Oiga, de fet, jo em sembla que m'apunto aquesta resposta com a recurso de... per sempre, perquè realment és la que et dona totes les possibilitats. La butxaca del Doraemon. Molt bé. Recordeu el primer petó que us vau fer? Entre nosaltres. Sí. És que aquesta mateixa pregunta, després de la meva pregunta, la setmana passada també ens la van fer, ah, no? Ah, sí? Ah, sí? Hosti. Sí. Jo sí, jo sí. Jo també. Sí, recordar-ho, sí. Sí, jo també. I més enllà de recordar-ho, ens voleu donar algun detall de... Va ser en un lavabo de l'escola, va ser... No ho sé, el parc, sabeu el parc dels dinosaures de Viladecavalls? Sí, pues allà. Just quan l'acaben d'estrenar. Va, deixa'ns què? Això es mereix un petó. Doncs jo, algú ha fet això, doncs vinga. Sí, sí. I en un parc també, però en un parc de Sabadell. Estava en un dinar japonès i va passar. Ah, sí! Jo sí que me'n recordo. Va ser un dia que va anar moltíssim, molt. Sí, que és fort. Les tres diferències, o sigui, són molt circumstancials, vull dir, de coses molt concretes. Sí, sí, és veritat. Que guai. Hòstia, que xulo. M'anava molt i, bueno, tota una cosa a volta a l'altra. És a dir, tinc una miqueta de fred. Sí. Però... Nois, amb sal o sense, quina és la vostra salsa preferida? Jo, el pebre, que el fa el meu pare, que és una salsa xilena i m'agrada molt, molt picant. Jo també sóc molt fan de la salsa del seu pare. I el tabasco, és que m'agrada molt picant, jo diria el tabasco o salsa. A mi el pesto m'agrada molt. El pesto també. Imagineu-vos que ara jo us concedís un superpoder. Quin escolliríeu? Viatjar en el temps, jo crec. M'agrada. No sé, per dir alguna cosa, eh? O... No, i crec que hi ha coses més guais. Sí, clar, segur, però... No, però aquest no està malament. Viatjar-ne una és complicat. Ser invisible també mola bastant. Parlar tots els idiomes del món és un superpoder. És com molt de friqui. Estic convençut que al futur hi haurà alguna manera de que et posin un xip... Algú del translator serà una... O el bimbo del Doraemon. El bimbo aquell que memoritzava. És veritat.
Mare de Déu, quins referents. Sí, sí. És que el Doraemon us va marcar, eh? El Doraemon us va marcar. Sí, sí, sí. Jo crec que sí. Doraemon al revés és sense sal. Aquí té la resposta del que ens diem sense sal. Tu, Nasi? Jo és que no ho sé. Algo, no ho sé, algo tipus un curandero de curar la gent. Ai, que bona persona. Les mans, sí, un xaman així. Un bololo. Sense sal, canta a la dutxa? I tant, infinit. Sí. Molt. Sí. Absolutament. Òpera, reggaeton, sense sal... De tot. No. Tot. Bueno, jo canto de tot. Et miro com dient, sempre que ens dutxem? Sempre que cantem. Oi, evidentment us dutxeu junts, no? Clar, estem tots junts, que cantem a la dutxa. Hòstia, no sé, tot, tot. De tot. Jo sóc cantar coses bastant friquis, això és veritat. Ah, sí? Sí, friqui. Sí, bastant friqui. Defineix, defineix. Com de, jo què sé, de pel·lis, d'això de, això de Disney o coses així. Frozen. Sèries manga d'aquestes. Sèries manga, manga. Ja, fort, no? No sé, a vegades canto fluix o de vegades canto ple pulmó. El terme mig no l'entenc. A mi em passa conduint la moto, sempre m'adono que... Ai. Estic cantant. Fortíssim. Perquè estic cantant aquesta cançó tan cutre, bueno, allò que dius, d'aquestes que s'enganxen fàcil, no? Sí, sí. O quan estàs al cotxe i penses que no et sent ningú i estàs cantant, bueno, a mi em passa, cantes molt fort i donant-ho tot amb les mans i tot, i ja ens dius, ah, bueno, estic un semàfor, tot bé. I aquest penses que tot és negre. Sí, exacte. A quin grup us agradaria tocar si no toquéssiu a Sense Sal? Internacional? Lliure resposta. A mi el Walk of the Earth. A mi m'agradaria molt tocar amb el Carlos Muñet, el flautista. Uau. Un... Què és a què ens referim de cop, nen? Que fort, molt bé. Sí, sí. Doncs, este, no ho sé... Amb el Barcox? Doncs, no ho sé... Coetus m'agradaria molt, veus? Coetus és un grup molt xulo. Ah, però tot xingo, Erika. Ah, però tot xingo també és molt bé. Què no faríeu mai per diners? Sí, no ho sé... Fem això, fer mal a algú, no sé. Gràcies. Amb qui aniríeu, amb quin personatge històric aniríeu a compartir una cervesa a Montseny? Doraemon. Has dit el Doraemon? Ha sigut com molt que li ha sortit del cor, eh? Personatge històric. Sé que també se li ha passat pel cap la Frozen o alguna d'aquestes de Disney, eh? Personatge històric a fer una cervesa. Es considera el John Lennon un personatge històric? Mm-hmm. No, sí, John Lennon, m'encantaria. Jo amb la Marilyn Monroe. Jo el Pere IV, que segur ens explicaria moltes històries d'aquests turons. D'aquests turons. I recordeu l'última vegada que vau trepitjar una merda? Uah, jo sí que ho recordo. I va ser aquí a Terrassa, al costat de la Renfe, portava sandàlies i m'estava a punt de pujar un cotxe. Què dius? Oh. Sí, el cotxe de l'Albert, de fet, i va ser com... Em pujo el cotxe i dic... Fa molta pudor, merda. Feia calor. I llavors, el típic que culpes, t'has tirat un pet o alguna cosa, i era que no, i vaig mirar la sandàlia i era jo. Vale, o sigui, a sobre te'n vas adonar a posteriori. Tard, tard. Després de culpar i a més, pensant, merda, estic amb algú que s'ha tirat un pet, bueno, merda. Merda, sí, sí, però no, era jo, era jo. Jo no recordo. No. Jo tampoc, però... Per sort. Sí. Això és que no sou assidus a... No, allò a punt, sí, però... És molt escarós. I alguna vegada us heu tirat un pet en una situació d'aquestes compromeses? Bueno, aquí som. No hi ha cap problema. Hi ha guerres. Hi ha sense sal, crisi. Jo en sé que tenim una batalla aquí muntada, campal. Mirant el Doraemon, no? Segur. Sí. Jo penso en el Doraemon i mig piro. Què preferiu? Sant Joan o Cap d'Any? Sant Joan, jo. Jo Cap d'Any. Cap d'Any, sens dubte. Però jo Sant Joan perquè ho idealitzo i penso, oh, estiu, platja, però després és una puta merda el que fas perquè fa molta por els petards. És però... horrible, Sant Joan, sí. Bueno, no, és horrible, mola, però Cap d'Any és com... Mira, Cap d'Any mola. Cap d'Any sí. És elegància, és benestar, és sí, o sigui, càlid. El següent plan, ho teu a terra en calces. Fes ressaca, bueno, el dia 1 si en cas. No? Exacte. Però bueno, és divertit. En sí, aquest Cap d'Any va estar bé. Va descriure aquí l'elegància de la que parles. Va estar bé. Què va passar aquest Cap d'Any? Home, que dius... Els espectadors ara mateix tenen moltes ganes de saber què va passar, sí, ja. Cris, el Cap d'Any. Ja em recordo.
No, jo només recordo una imatge. És que el tema és que no se'n recorda. Però no vam, no vam celebrar. Tia, a Banyoles, amb el Barcox. Que t'esperaven per esmorzar i no baixaves. No baixaves. Ah, sí, va ser fatal. Havia de ser una nit romàntica i va acabar sent una nit nefasta. I estirada al llit. Bueno. Que us vam deixar a la porta de l'habitació un panet embolicat i va treballar com si fossis un gòlum. Sí, sí, va sortir el meu company allà en plan sortint i agafant el panet. En plan, a veure si es desperta. Però em toqui el sol. Molt boig, molt boig. Quin llibre us recomanaríeu mútuament? És a dir, quin li recomanaries a la Cristina, a l'Alicia? Uau! Eps! Jo, de fet, et vaig recomanar fa poc el de Lluís Gavaldà, de Lletres. És veritat. Està molt bé. Vas dir que me'l passaries sempre que vissis. Sí, sí, però mira, te'l recomano. Un altre cop. Molt bé. I a mi què em recomanes? Ah, jo també? Ah, bueno, entre nosaltres, no? Aquest últim de Quan arribi la penombra de... Ah, sí, que fa molta por. Fa molta por. Que la veritat és llegir com un... Sí, que fa molta por. Jo l'últim, el de Harry Potter, no sé si te'l vas llegir. No, i te'l vaig demanar. Què te l'has de llegir, Cris? Que seria molt guai. Em toca des del primer de Harry Potter. En primer, has de començar ara. No, el que és en plan guió. El que és com un guió, sí. Que tot està guai. Bueno, està així. Jo... Que complicat. No sé què dir. Hi ha un que es diu El viatge, que és de la il·lustració, que et recomano, que va sobre tot el tema dels refugiats, com viatgen, i està molt bé, és molt bonic, molt bonic. I a l'Ali... Aquest també em va, el mateix. Fantàstic, genial. Molt bé, doncs, quin és el vostre lloc del món preferit? És que jo crec que hi ha dos llocs del món preferits. Un és un idealitzat amb l'empar està sol, per exemple, pots dir, pues, el típic, Formentera, però després... Crec que el meu lloc preferit de debò és Sant Martí i Sesgaioles, perquè des que vam començar amb el grup ara fa 6 anys, marxem una setmana tots junts a l'estiu i ens ho passem molt bé junts i la veritat és que per mi és el meu lloc preferit. Quan estic allà penso que no voldria estar enlloc més. Desgraciats. Una Formentera, adéu. Home, un intenta posar-se transcendental i... Nosaltres, amics per això, eh? Té molta raó, eh? Sí, compartim la teva opinió. És que és molt xulo, és com... Molt, molt Sant Martí és molt guai. Juguem a pitxi, anem a la piscina, ens tornem uns nens i unes nenes. Sí. Sovint hauríem de fer-ho més sovint, no? Mm. Sí, sí, són colònies, ho passem molt bé. Molt, i l'any passat va ser molt productiu perquè van sortir moltes cançons. Sense què no podríeu viure? Jo sense guitarra, si era de cop arribes a casa i no hi hagués cap guitarra, crec que muerte, no? Sí, buscaria molt fort una guitarra en algun lloc. Sí, no podria viure sense. A mi m'agrada molt el coixí, per exemple. Però això és sense què no pots dormir. Clar, clar, sense... Però sense... viure... Ah, ja. Però clar, sense dormir bé tampoc no pots viure massa, vull dir que tampoc seria un... Està bé. Jo no sé, sense què... Sense ulleres? Sense ulleres no m'hi veig un pijo, veus? Dormir sense ulleres és una bona... Sense ulleres, no podria... És veritat, a vegades penso que si tens ulleres... La gent del passat, fatal. I sense Google Maps? La Palmeria segur sense ulleres. Mireu, nois, per acabar, el que fem dels grups que hem entrevistat és que ens fan una... ens fan un dibuix de l'espectador que més els ha sorprès o que més els recordeu o pel que fos, doncs els hi ha vingut de gust. Veieu que hi ha gent amb dots artístics més potents o menys. Aquest és el d'animal, aquest és el dels catarres, si no m'equivoco, sí. Els bonobos, això és Civi, això és roba estesa... Oh, aquest és molt bé, així. Sí. No. Aquí Oques Grasses van demostrar el seu punt de vista sobre la vida. Ai, tu haguessis fet aquest, sí. Segur. La pegatina, això és... Vull dir que via lliure i... Va anar, sí. No. Sí, sí. Clar, hem de pensar aquí, no? Clar, pensem què. Què hem de fer? Una persona que ens hagi sobtat al públic... per bé. Va, pots dibuixar el Doraemon? Pots posar? Sisplau, sisplau, no, em sembla... Tu saps dibuixar-lo? A veure, el nazi... Vale, jo començo, és que saps què passa? És més, després us ensenyaré que el Doraemon ha estat en aquesta llibreta. Ah. Però vosaltres, o sigui, aquí ha d'haver-hi el Doraemon, em sembla que ha estat molt present... Sí, no, sí. Que... És que saps què passa? Que tenim un joc que és... Tu, amb el record que tens dels dibuixos animats, l'has de dibuixar. I quan l'acabes de dibuixar, te n'adones... No té res a veure.
Llavors, el nazi se sap tres trucos perquè s'assembli una mica, però jo no me'ls sé. Del Doraemon. Prou. Fantàstic, m'encanta. Jo faig el Doraemon, que jo el recordo. En plan, ninot de neu, no? Home, l'estàs clavant, eh? No ho sé. Ara ja no. Ara ja no és el Kenny de South Park. Home! Un moment. Ara no m'ho veig. Ara dedica a mi. Ens porten cascabell. Sí, molt bé. I aquí... Això, les boletes. Molt bé. I... Això ja no. I de cames com és? Ostres, les cames... Això sembla que és un pingüí, no? Sí, està molt prim. Té com uns monyons, no, les cames? És com els braços. Sí, molt bé. Home, l'estan aconseguit, trobo. I, un moment. Això és molt important. M'ho va dir, me'n deixem, me'n recordo com és això. El casquet volador, no? Ah, no? Què és això? És el casquet volador. Ah! Ah, vale. A veure, fica la cosa així. Comparativa, sisplau. El truc més explicant, eh? El proper grup que entrevistem es pensarà que el Doraemon us ha vingut a veure... Sí, a algun concert. O que algú va venir disfressat de Doraemon. Per aquí anaves bé, llavors aquí també això és així. Llavors, els ulls, en vez de ser rodons, són més aviat així. Com els aguatges, els que miren. Sí, com així. Sí. Sí, llavors. Això. I la clau és això d'aquí, que fa així. Ah, sí! I té com aquesta cosa, i després aquí la boca està així. De fet, els espectadors no veuran la llibreta perquè no la veuran, perquè no saben a quin fi va destinat. I no la diré, no desvetllaré, us ho explicaré després fora càmera, però no desvetllaré perquè la farem servir aquesta llibreta. Sí. Molt bé, no? Sí. Falta alguna cosa, també, no sé què. Sí, no acaba de ser el Doraemon, eh? No. Home, a mi m'ha convençut, força. No té orelles, oi? No. No, aquella és la de Dorami, no? Crec. Vale, sense saber ens ha quedat clar quins són els seus dibuixos preferits. És això. No. Ara està de ressaca. Ara està molt trist. Està molt trist. Bueno, no passa res. Fem un escrit, llavors. Sí. I farem després un brindis. Quan acabis farem un brindis per acabar. Vale. Quasi. Me'n recordo que reia molt. Sobretot amb el... El Homer. Amb el Homer Simpson. Sí, inversions, sí. La Lisa ha sigut molt difícil de dibuixar. Sí, a més ho fèiem a classe de batxillerat i començàvem a riure. Molt bé. Hola. Molt bé. Dormeu, va. Oh. Jo t'hi dibuixava una cosa més. Sí, queda molt... Sí, però fes el Nobito. No, fes el Suneo. Fes el Suneo. Però sóc incapaç. Allà, amb els cabells, són així, no? Comencen així, els cabells. Ostres, sí, molt aconseguit, eh? Aviam, els ulls són rodons. És el Suneo! Ei. No, això ja és el Phineas i Ferb, eh? I la boca és com un pico, però no es pot fer nas. Té un nas com punxegut, no, també? Com la boca, que també... No, això és el Phineas i Ferb. Ai, pensé que s'assembla el Phineas i Ferb. Sí, però això és el Phineas i Ferb. Ostres, sí, el nas. Faig el Phineas i Ferb. Vinga. Oh, molt bé! No sé si tenen lips. Molt elaborat, trobo. I molt aconseguit. Escolta, potser hem de deixar el grup de música i fer un... Escolta, sí. Nois, doncs, fem un brindis per vosaltres i per tots els espectadors que ens han seguit. Moltes gràcies. A vosaltres.